Són les 8 del matí de finals de març i el sol encara no ha tret el cap per darrere les muntanyes que separen la Vall d'Aran del massís de la Maladeta. Des de l'Hospital de Benasc, on hi ha l'aparcament, fins posar els esquís a la neu, ha calgut portar-los a l'esquena durant 1 hora i mitja, el que dona idea de la gran manca de neu que hi ha tota la serralada. Per damunt dels 2.100 metres d'altitud, el mantell nival comença a ser continu, però només al vessant nord, ja que al vessant sud no en queda ni rastre, fins i tot per sobre dels 2.500 metres. A gairebé 2.900 metres d'altitud es troba el Portillon Superior, pas natural entre la glacera de la Maladeta i la de l'Aneto i punt de parada gairebé obligada. Tenia l'Aneto pendent de fer anys i tenia l'espina clavada i degut a la mala temporada que hem tingut, dic, va, fes-lo i guarda material. Mica de fresquet aquí al Portillon Superior, però bé, no gaire roba, vull dir, està bé aquí el solet, penso que encara suarem i tot. Està dureta però està bé per ganivetes, no cal ni crampons, ara aquí baixant sí que hem de posar-los aquí al Portillon, però bé, molt bona neu, molt bona qualitat. A principis del segle XX, la glacera de l'Aneto treia el nas per aquesta zona. Ara, en canvi, cal baixar gairebé 50 metres i no pas per trobar la glacera, sinó el llit de roca, cobert a principis de primavera per la neu hivernal. Les poques persones que ara fa més de 100 anys pujaven a l'Aneto pel Portillon Superior no havien de baixar tant i podien caminar per damunt la glacera, però amb molta precaució per les grans i profundes esquerdes que hi havia. Fins a arribar als peus del cim, cal fer una llarguíssima travessa de més de 2 quilòmetres de longitud, tot passant per sota de les parets granítiques dels cims de la Maladeta, la cresta maleïda i, posteriorment, el cim de Corones. La neu que trepitgem està per damunt de la glacera, que cada any es redueix extraordinàriament. Enguany, amb la manca de nevades i de fred, sembla que encara es reduirà molt més. Hem vingut a pujar a l'Aneto, feia temps que tenien ganes de vindre amb un company que no havia pujat mai i així estem. Ens havien dit que està curt de neu i així és. Com estem veient enguany, molt poca neu, una capa fina. No és com altres anys que vens per aquestes fetges i tens 2 metres de neu. Si el dones compte està plorant tota la pedra. Dona un poc de pena. Són condicions pràcticament de juny i estem a final de març. A peu o amb esquís, la travessa es fa molt llarga i posteriorment cal realitzar la darrera pujada al cim pròpiament de l'Aneto. La majoria dels que han pujat amb esquís els deixen a la barra de roques que hi ha a mitja pujada, una zona que sovint fins a principis de juny sol estar completament recoberta de neu, però enguany les roques barren el pas per poder passar-hi amb els esquís als peus. Els que ja han fet el cim i inicien la llarga baixada amb esquís arribaran en un 3 i no res fins al fons de barrancs. Els que van a peu tardaran força més estona, ja que solen tornar pel mateix camí, és a dir, pel Portillon Superior. A peu, pugem els darrers metres fins tornar a trobar els excursionistes del País Valencià, just a l'inici del Pas de Roca, probablement el més famós i transitat del Pirineu. Bé, està net de neu, jo crec que no darà cap problema. Quan arribes aquí dalt, la gent, n'hi ha qui no passa, però jo crec que és la part més disfrutona que li queda a l'Aneto, el famós pas de Mahoma, el paso de Mahoma. Carlos s'encorda amb els seus 2 companys i inicia la travessa.
Es tracta d'un recorregut de poc més de 40 metres de bona roca granítica, però amb precipicis als dos costats, de manera que no es pot tenir vertigen. A l'estiu, la gran quantitat de gent que puja a l'Aneto fa que es formin cues amb llargues esperes per poder passar-hi. Si hi ha tempesta, cal marxar de seguida, ja que el llamp ha matat a més d'una persona en aquest indret. A peu pla, finalment, arribem al punt més alt dels Pirineus, al cim de l'Aneto, de 3.404 metres d'altitud, amb la Gran Creu i la Pilarica. Els tres amics s'abracen, especialment amb un d'ells, perquè, malgrat patir una malaltia de pàncreas, ha aconseguit arribar a dalt de tot. Després de contemplar el paisatge i tirar algunes fotos, cal retornar i, per tant, altre cop hem de passar pel pas de Mahoma. Per cert, el nom de Pas de Mahoma li va donar Albert de Franqueville quan el 20 de juliol de 1840 va ser el primer en assolir el cim de l'Aneto, juntament amb l'oficial rus Platon de Shilhachev, els guies Pierre Sanyo, Jan Sols i els caçadors Bernat Arrasau i Pierre Redonnet. Segons els musulmans, l'entrada al paradís és un pas molt estret i afilat sobre el que només hi passen els justos. Per això li varen posar el nom de Mahoma a aquest pas. Mentre els nois del País Valencià desfan tot el camí a peu, és a dir, altre cop la llarga travessa, el pas del Portillon Superior i el refugi de la Renclusa, el nostre càmera torna fins als esquís i inicia el descens cap a barrancs. Des del punt on agafem els esquís fins al Pla d'Aigualluts, on finalitza la neu, hi ha 1.300 metres de desnivell, 1.300 metres de descens continuat per una pendent sostinguda, similar a la pista vermella de qualsevol estació d'esquí, però amb la gran diferència de que aquí no hi ha cap remuntador i per fer aquest descens, primer de tot, te l'has de guanyar, tot pujant amb el teu propi esforç. Ja a baix del tot, la neu està molt tova i cal anar buscant el millor camí per arribar fins al final, tot sortejant pedres i creuant algun rierol. Tot plegat fa que sigui una de les millors baixades amb esquís de muntanya del Pirineu. La llàstima és que un cop al Pla d'Aigualluts i davant la manca de neu d'enguany, ha calgut caminar més de 2 hores per arribar a l'aparcament.